Preparats? Carai, que vai ser toda pastilha! Apiamo darrere! Sí. Sì, bene! Io ero in tesoro. Dentro caminare sono qua. Tesoro si... Molt bé. No no fai. Que algú es vol assentar amb aquella taula Havia de fer en aquell espai. I persones més grans que nosaltres. Tu observes una cosa. Una de les tres violes. Les quatre formes constituents de la matèria, que en l'activitat de els elements s'expressa amb més potència. Deixem, doncs, que la natura parli. Contemplem l'esclat dels elements, gaudant d'aquesta activitat privilegiat. Què va passar aquell? I al marxar... That's all, folks.